senyor Wonka va sortir d'aquella sala i va continuar ensenyant la porta. I es va aturar a la porta que tenia el cartell que deia Cambra de les Nous. Està bé, pareu aquí un moment. Mireu a través del panell de cristalls de l'habitació, però no entreu. Oh, mira, avi, mira! Esquirol! Carai! Era un espectacle sorprenent. Al voltant d'una gran taula hi havia molts esquirols asseguts. Al centre de la rotllana hi havia muntanyes i muntanyes de nous i els esquirols treballaven com a bollos partint les nous a gran velocitat. Per què utilitzar esquirols? Per què utilitzar zumpalumpes? Perquè els zumpalumpes no poden treure les nous senceres de la seva pela sense trencar-les. Sempre les trenquen. Ningú, excepte els esquirols, pot treure la nou sencera de les seves peles sense trencar-les. El senyor Wonka era molt exigent amb els productes que fabricava. Necessitava que les seves nous fossin senceres i bones. Mireu, crec que aquell esquirol ha trobat una nou dolenta. Tots van mirar el petit esquirol, mentre aquesta colpellava la nou amb les dents. Va inclinar el cap cap a un costat, escoltant atentament, i després, de sobte, va llançar la nou al forat que hi havia a la terra. Mama, he decidit que vull un esquirol. Com el munt d'aquest esquirol? No siguis simple. Això no importa. A casa només tinc nous gossos, quatre gats, sis conills, un periquito, una peixera penada, una gàbia de gatos i una tuba i fars de llum i llum. Està bé, Brató. La mama et comprarà un esquirol quan pugui. Però jo no vull qualsevol esquirol. Vull aquests esquirols. En aquest moment, el senyor Sot, el pare de la Maruca, va donar un pas endavant. Molt bé, Wonka. Com és per un de carrer? Però Willy Wonka va arribar massa tard. La nena ja havia obert la porta i s'havia ficat a dins. Quan va entrar a l'habitació, els esquirols van deixar el que estaven fent. Van tirar el cap i la van mirar amb els seus petits ulls. Baruca també es va detenir i els va mirar. Em quedo amb tu. Va allargar les mans per agafar l'esquirol, però al moment de fer-ho, i tots els esquirols que hi havia a l'habitació van donar un salt en l'aire, en direcció a la nena, i van aterrar sobre el seu cos. Salveu-la! Baruca, torna aquí, que li estan fent! Estan provant-la per a veure si és una mala nou. Baruca es defensava furiosament, però els esquirols la subjectaven amb força, i la nena no podia moure's. Llavors, sobtadament, els esquirols van començar a transportar-la a través de l'habitació. On la porten? La porten al lloc on porten les nous dolentes, a les escombraries. Déu meu, és veritat! Però, què passa amb les nous dolentes? Aquest abocador en particular condueix al tub principal on es recullen totes les escombraries de la fàbrica. Tot el que s'escombra, les pells de patates, caps de peix, cols podrides, i menys de peix, En sentir això, el senyor i la senyora Sal van entrar corrent a la cambra de les nous. Es van acostar al forat i el van mirar. Baruca, estàs aquí? No va haver-hi resposta. Thank you.
El senyor Wonka allunyà unes ulleres de sol a cadascú i els hi va dir: poseu-vos això, però no mireu. La llum d'aquesta sala podria deixar-vos secs. Quan en Xavi es va posar les ulleres negres, va poder mirar comodadament al voltant. El que va veure va ser una habitació tot pintada de blanc. Dos Oompa-Loompas portaven una enorme televisió. Aquesta és la sala del meu últim i més gran invent, la xocolata de televisió. Però què és la xocolata de televisió? Nen, deixa interrompre. Funciona per televisió. Personalment, no m'agrada la televisió. Suposo que no va malament amb petites dosis, però els nens mai poden mirar-la amb petites dosis. Se senten davant de la pantalla hores i hores. S'està filmant. La imatge la situa una càmera de cinema i es comença a fotografar alguna cosa. Les fotografies són llavors dividides en milions de diminutes peces. La primera vegada que el senyor Wonka va veure com funcionava la televisió, va tenir una idea. Per què no poder enviar una xocolata a través de l'espai en diminuts trossets i després ordenar els trossets en l'altre extrem lleig per menjar-se'ls? Impossible! Et sembla impossible? Doncs bé, enviaré una barra de la meva xocolata d'un extrem a l'altre de l'habitació per televisió. Prepareu-vos! És enorme! Ha de ser gran, perquè quan s'envia algú per televisió sempre apareix molt més petit del que era abans. Quan ja era tot a punt, el senyor Wonka va crear tot dient: llavors, un dels Oompa-Loompas va posar en marxa la màquina. La xocolata ha desaparegut! És la òbvia, ha desaparegut completament! Imagineu-vos quan comenci a utilitzar aquest invent al llarg del país! Estarem a casa amb la televisió i sota apareixerà la xocolatina! Canviarà el món! Però, senyor Wonka, podrà enviar altres coses per la mateixa manera? No anomenis aquest horrible menjar de meu. Però podria mirar per televisió si volgués com la xocolata? Clar que podria. I la gent, podria enviar una persona d'un lloc a un altre? Una persona? Estàs boig? Però podria fer-se? No estic segur. Estic tan segura que sí que es podria, però podria tindre resultats molt desagradables. Llavors, una petita veu, no més certa que el cicle d'un ratolí, va sortir de l'aparell tot dient: hola, mama! Mira!
això, MyTV va agafar una tremenda rabieta. Va començar a saltar com un boig, ciclant i cridant.